En la vida, no tot és anar més lluny, més alt, més ràpid. Es tracta de gaudir la vida i el que ens envolta. Us convidem a posar-nos les sabatilles de la ràdio per gaudir i envoltar-nos de la natura. Un passeig per la natura. Hola, què tal? Estem una altra vegada aquí preparats per fer l'excursió d'avui. Hola, José Luis. Bon dia. Ell és el nostre caminador oficial, el nostre guia particular per recórrer la natura a peu, caminant, gaudint, en fi, passant-ho bé. I sense gastar gaire, mentre que no calgui. Aquest és un principi important, mentre no calgui. Algú deia que estalviar no és no gastar, sinó gastar adientment. Molt, de manera adequada. Em sembla molt encertat. Avui el José Luis ens ha promès donar-nos un passeig per uns dels voltants de Barcelona que no coneixem gaire, perquè quan s'esmenta el Tibidabo tothom pensa en un parc d'atraccions. I el Tibidabo és bastant més que un parc d'atraccions. Perquè està immers en una collada, que en diuen Collserola, i avui el José Luis ens ha promès acompanyar-nos pel Collserola. Sí. Vinga, sí. Per on comencem? Collserola... Sortim de la Sagrada Família, també? Sí, jo visc a la Sagrada Família, tinc aquest... Bueno, a prop de la Sagrada Família, tinc aquest privilegi. I unes vegades he anat en metro, i avui, doncs, sí, agafarem el metro, la línia verda que va fins a la zona universitària, zona de conreu de la ment, la zona universitària, i des d'allà estan, senzillament, en sortir, veus... Uau! Estem parlant de la Diagonal a dalt de tot. A dalt de tot, al final de la Diagonal. Veus, uau, aquella muntanya. Jo sempre els assenyalava als meus alumnes, mireu a on hem d'anar. Veieu aquells quatre arbres, que eren quatre cipressos? Allà és la meitat. I des d'allà, a dalt, a Sant Pere Màrtir. És a dir, és un repecho que fa provar el pit i les cames en qüestió de 45, si és que ets agosserat, i si no, pues, amb 60 minuts o així t'hi has pogut plantejar allà dalt. Pujant per dos o tres espais molt bonics i molt significatius. Un és l'Hospital Sant Joan de Déu. I continues i han endreçat molt bé una pujada just que deixa a l'esquerra, segons puges, deixa les cases i han fet vinga de graons amb travesses de tren. I han fet molt bé de graons. Jo sempre que vaig per allà amb la canalla els dic, comptem-los a veure quants n'hi ha i a dalt hi ha premi pels que encertin. I pujant, tots van comptant. La condició és que no comptin en veu alta. Doncs arribem a comptar 289. I alguns a dalt em diuen 300, no està mal. 150, n'hi ha més, etc. Però bueno, al final tots tenen premi, que és una petita boleta, bolilla dulce, que és una font, un comprimido d'energia per continuar, perquè des d'allí ja hi ha tot un senderet molt ben traçat, molt ben recuperat, que passa per una font extinta ja. Però jo he begut aigua en aquella font quan vaig arribar a Barcelona, en el 76, i des d'allí estan, continues pujant, passes per un altre espai que és una bassa d'aigua preparada per l'extinció d'incendis. Allà jo he vist que van els helicòpters, omplen la seva cistella i se'n van cap a un altre lloc, en el plan d'extinció d'incendis. I des d'allí estan ja, s'arriba aviat a Sant Pere Màrtir, que queden el lloc on havia hagut una fortalesa, una ermita fortalesa del segle... jo crec recordar que del 18,
1700 i algo, i que senzillament han posat allà en memòria uns cipressos que van creixent. Doncs a mi sempre m'havia cridat l'atenció aquella mena d'edifici una mica groc que hi ha allà dalt, a Sant Pere Màrtir, i sempre em deien, allò és un dipòsit d'aigua. I resulta que no és el dipòsit, que el dipòsit estava més a baix. El dipòsit està més a baix. No sé si es diu de Finestrelles, però no me'n recordo, però sí que pues per allà puja ja en plan recte. Si no vas per Sant Pere Màrtir, per Sant Joan de Déu, pots pujar perfectament per aquest dipòsit de les aigües de, que crec que es diu Finestrelles, i des d'allí s'encara molt vertical i s'arriba també a dalt, a Sant Pere Màrtir. Una vegada arribem a dalt, tirem cap al Tibidabo. Allí a dalt som els amos de la vall. Veiem, doncs, l'aeropuerto, i des d'allà pues, podem veure el puerto, podem veure tota la vall, tot Barcelona, i sí, el lloc on anar pues, és anar caranejant tot el Collserola, efectivament, per arribar al Tibidabo, sempre per un sender, una pista, però també hi ha sender paral·lel que ens fa arribar doncs, a Vallvidrera, al Coll de Vallvidrera, i distant-hi al Coll de Vallvidrera un pot veure, pues, en fi, les petjades del ésser humà i la recuperació d'espais pels que volem caminar. Això és molt interessant perquè ens ho han marcat tot molt bé. Passem per una font que està just al Coll de Vallvidrera i des d'allí estan, doncs pugem cap a la font de la Budellera, que la deixem a l'esquerra. I des d'allí, doncs, pugem al turó en el que està la torre de comunicacions, que van bastir una vegada d'abet, l'abet més alt del món, van vestir-lo d'abet, i ja estem a prop del Tibidabo i hem fet alto en bajo, doncs, així se dice en mi pueblo, alto en bajo, o sea, un promig d'unes hora i mitja fins a que arribem al Tibidabo. Una vegada arribats al Tibidabo, poder sí, ja podem esmorzar, no? Sí, és des d'allà un bon espai per gaudir-ne de la restauració de forces proporcionada a l'esforç que hem fet, i estem, si hem sortit a les 8:30, estem allà a les 10:30 o així. Ja és bon moment per menjar, perquè encara ens queda Collserola per estona, i jo doncs us proposo, vinga, que continuem. Som-hi, va, pleguem la motxilla i l'espatlla una altra vegada i cap endavant. Efectivament, i xino-xano tornem a encetar per anar cap al Cerrillo de Sant Cebrián i un altre que ho han fet, no me'n recordo ara de l'espai, però han fet una mena de mirador. Allà han posat unes fustes i han fet una terrasseta de mirador, i des d'allí, per allà, passen les autopistes de sender de muntanya que van a la GR6, que s'ha d'agafar per anar o bé a la Mola o bé a Montserrat. I jo per allà he passat, o anar a Sant Cugat per la GR6. I des d'aquell Cerrillo, que hi ha també una torre de comunicacions i una torre de vigilància per als incendis, doncs des d'allà ja podem veure la hermosura i la riquesa tan gran que suposa el parc de Collserola, que jo he sentit a dir que és el parc més extens de les zones urbanes que hi ha en el món, més que el Hyde Park o pues és molt gran, de tots els edificis, se pot agafar bastant del Vallès. I des d'allà, doncs, continuant per un sender que li diuen tot caranejant Collserola, doncs anem ja posant per sobre de Cerdanyola, a un costat Cerdanyola i a l'altre costat la Barcelona no tan rica.
com la de Pedralbes. I després encetem ja un sender que entre les bicis i els caminadors han tornat a recuperar, que pot fer-nos anar crestejant, anar per la mateixa cresta fins a una edificació que es diu Torre Baró. I ja quan estem a Torre Baró, pues allà es podem assabentar d'una cosa ben interessant. Torre Baró era lo que... Torre Baró és a la zona d'allà de... Ara no me'n recordo. De Nou Barris. De Nou Barris. Ciutat Meridiana, Nou Barris. El mateix que el Parc Güell és a la zona de Barcelona, Sant Gervasi o esa zona. És a dir, aquella era la urbanització dels rics... Uh-huh. I Torre Baró anava a ser la urbanització dels no tan pudents, però i van per això és que està tan anàrquicament distribuïda les vivendes per allà, perquè cada un va comprar casa parcel·les i va fer la seva casa com va poder i bueno, pues luego... Doncs a Torre Baró ens hem quedat, sí, hem acabat l'excursioneta ja d'avui, tornem a agafar el metro i cap a la Sagrada Família. Efectivament. Moltes gràcies, José Luis, per acompanyar-nos avui també. Ha estat un plaer. Ens tornem a veure en el proper programa per fer una altra caminada per la natura. Quedeu convidats per fer una altra excursió amb nosaltres, tot gaudint de la natura. Us esperem.